Treballar la coordinació i l'equilibri, guanyar elasticitat muscular o fer rotar les articulacions és el que ja poden fer les persones grans de les Corts en el nou espai d'exercicis ubicat als jardins de Josep Munté. Una cinquantena d'assistents han pogut aprendre a utilitzar correctament els aparells amb l'ajuda d'una dinamitzadora. El que no s'hi val és fer-ho tot córrer, córrer i malament, perquè llavors no en traurem un bon profit. No pierdes la movilidad, la elasticidad. Yo pienso que es importante hacer un poquito de ejercicio, va muy bien. Y más ahora que ya empezamos con los huesos a hacer cosas raras y eso, pues yo creo que va muy bien. Me va muy bien la de darle a la manivela porque tengo un brazo un poco averiado, pero me van todas. Todas me van porque los huesos los tengo destrozados. Entonces, aparte de que me divierto, me va bien para el cuerpo. L'objectiu és fer d'aquests circuits un punt de trobada de la tercera edat, fomentant l'exercici físic del dia a dia, adequat a les necessitats de cada persona. Pot adequar el seu estat físic general i pot fer que fent una certa activitat física es socialitzi per una banda i per una altra es trobi millor. Avui dia hi ha gent que ho ha estudiat, hi ha uns aparells determinats perquè això sigui possible i ens va semblar que era molt positiu poder posar-los aquí als jardins de Joan Munté per tal que traguéssim el màxim partit d'un espai tan agradable com aquest. Entre aquest any i el que ve, l'Ajuntament preveu instal·lar circuits per a la gent gran a 15 espais lúdics de la ciutat, amb la finalitat que n'hi hagi dos a cada districte.